alcalde, senyora regidora i senyor Toni Comella, la presentació de Sant Amílcar Comella, si us plau. Difícil. La Teresa ens ho ha posat molt difícil. En primer lloc, estic molt agraït del moment que estem passant i primer de tot he de subscriure, excepte el tema mèdic, tot el que ha explicat Francesc Jané, perquè compartim una quantitat de coses molt més grans de les que jo em pensava, com més ara haver estat a l'institut d'aquí al costat, haver vingut a la biblioteca. Jo recordo també l'Angelina Rodríguez, bibliotecària, el bàsquet, etc. Jo jugo a l'associació de veterans, com ell ha comentat, i hi ha moltes coses de Granollers que podríem compartir, com la sensació que tenim aquests dies de quan troba la gent pel carrer, etc. Sí, es podria subscriure totes les paraules que has dit abans. Jo només volia... Hi ha moltes coses que s'han dit, però volia afegir uns aspectes que potser són desconeguts i potser són més uns detalls per entendre la nostra trajectòria. Si el meu avi, fill de Breda, es va instal·lar a Granollers, perquè clar, era el germà petit i va haver de buscar la vida. I va venir a Granollers i es va posar a fer l'ofici que havia pres a casa seva a Breda. I es va situar a prop de les bòbiles de Can Mainou i de Can Baró. I per tant doncs, estava en una zona on la vila era propera per fer la seva feina. Utilitzava per fer les olles i cassoles l'argila del propi obrador i d'una terrera que hi havia al Pau Ramassà. Aquest ofici de l'avi, fent olles i cassoles, doncs, va portar que la gent no et digués de casa a Cal Uller, ha dit i repetit, i que alguna gent gran del barri, que en queda molt poca, doncs encara ho recorden. El pare i l'oncle, segona generació, doncs van aprendre l'ofici de l'avi i feien olles i cassoles per vendre al mercat. El mercat era, bàsicament. Però el pare, que va ser molt curiós i venia molt a la biblioteca aquí, en aquest lloc, doncs va conèixer tota la ceràmica dels Tremorien, dels llibres. I va voler simultanejar la part més d'ofici amb la part més creativa. I va voler començar a fer gres. Dic això perquè és important amb l'evolució del taller per passar a la terra cuita de la terrissa al gres per fer l'obra que més endavant servirà per fer tota l'obra que estem fent actualment. Aquí a la Biblioteca Popular va conèixer les peces de les dinasties Sung i Ming de la Xina del segle X al XIV i hem de pensar que a Espanya el gres no arriba fins a finals del segle XIX, quan a Xina i a Alemanya comença el segle IX o a Alemanya el segle XIV. Els primers gresos els va fer amb una argila de llinars que vitrificava sola i ja de molt jove va fer una escultura amb gres del retrat del Montserrat l'any 29, que ell tenia 16 anys, una escultura figurativa del retrat del Montserrat.
El seu germà, Joaquim Regàs, el va introduir d'alguna manera, o el va apropar a l'agrupació excursionista Granollers, i juntament amb Salvador Llobet i amb un mapa geològic de la serralada del litoral i amb una motxilla a l'esquena van anar a buscar unes pedres de pegmanyita, que és un granit descompost, que se'n va servir per fer els primers esmalts de gres a alta temperatura. Vull dir amb això que aquesta voluntat i aquesta recerca també està lligada a l'agrupació excursionista, al Salvador Llobet, de tantes coses que acaben sent condicionants. Més endavant, quan ja estava fent gres, hi havia una empresa a Montmeló, que potser la gent no recordarà, que és l'empresa Cucurni, que es dedicava a fer ceràmica d'alta temperatura, refractaris per les foneries i gres per la indústria química. El pare ho sabia i es va introduir, en aquesta empresa, còpia de parlar amb el conserge de la fàbrica. I un dia el propietari va dir: i aquest xicot que ve per aquí, què busca? I el conserge li va explicar, i aquí va començar una relació amb l'amo de la fàbrica, Màrius Cucurni, que en aquests moments era una empresa puntera en aquesta introducció del gres a la península Ibèrica. Aquesta empresa tenia mines pròpies d'argiles a Pinell de Brai i el Canyís, i aquestes argiles són les que fins fa molt poc hem estat utilitzant aquí a Granollers o a Girona a la nostra empresa. Un condicionant del pare per fer gres també va ser una exposició important que hi va haver de l'Artigues a la Sala Parés a Barcelona. L'any 36 viatja a París i veu per primera vegada les peces que ell havia vist en els llibres d'aquí a la biblioteca, en els museus Quimer i Cernuschi. Ell va anar amb una beca a París que mai va cobrar, perquè llavors va venir la guerra, etc. El taller va passar tots aquests anys de fer olles i cassoles per passar a produir ceràmica per la construcció. I va ser quan als anys 60 es va començar a la casa on viu la mare, a casa nostra, que va començar a fer paviments de gres ja aplicats a l'arquitectura. Ara, en aquests moments, el món és més global, les argiles, per les exigències tècniques, venen d'arreu del món i és més fàcil. Amb aquests 135 anys d'història, la nostra empresa ha passat com a mínim de tenir 8 treballadors a tenir-ne 14. En aquest moment som 10 col·laboradors. I com a anècdota recordo a la vora del forn explicant històries de la gent. Hi havia molta gent que havia militat en el PUM i a la CNT i que no trobaven feina i que l'havien trobat en el taller de casa i explicaven històries de la Guerra Civil, però d'una manera sense amargor. Penso que en defensa pròpia recordaven els moments bons i eren com històries, com contes molt divertits que jo de molt jove escoltava. Sempre hem sigut una empresa amb una estructura molt petita per poder ser àgils, per poder-nos adaptar a les exigències dels projectes que ens arriben. I hem tingut la gran sort de que col·laborar en projectes d'una certa anomenada que ens ha fet bo a l'esforç del nostre treball. Això ens ha permès tenir molts premis d'ACER, que és l'Associació de Fabricants de Ceràmica de Castelló, el British Council, el Premi Nacional d'Artesania, medalla del FAT, que em va fer molta il·lusió tenir, perquè el pare havia sigut un dels fundadors del FAT, hem sigut Premi Nacional de Ceràmica i últimament ens van donar el Premi a la Trajectòria pel Col·legi d'Aprenedors de Catalunya. Paral·lelament a tot això, hem tingut una tasca de divulgació de la ceràmica que ho hem fet a través
d'universitats, amb les càtedres de ceràmica de les facultats d'arquitectura, i col·laborem habitualment amb les facultats de Barcelona, Madrid, Castelló, València, Alacant, Liverpool, Londres, Harvard, Taipei, Bogotà i darrerament he estat a Kyoto. Això també ha comportat, doncs, d'alguna manera, i no ho vull dir pretensiosament, però també ha portat el nom de Catalunya arreu. Aquesta col·laboració amb les universitats ha sigut important arribar a aquest contacte amb una universitat de Londres, l'Architectural Association, que és una de les universitats punteres d'arquitectura al món, que ens va organitzar una exposició a Londres, que després va anar a Madrid, després ha vingut aquí a Rocambert, actualment és a París i acabarà a Barcelona amb motiu de la reunió de l'Acadèmia Internacional de Ceràmica, que tindrà lloc el 16 de setembre que ve, i que el motiu d'aquesta trobada és la ceràmica i l'arquitectura. Paral·lelament a aquesta exposició hi haurà, això és primícia, hi haurà una altra exposició sobre la història de la ceràmica i l'arquitectura, on hi tindrem 5 projectes nostres representats. Per últim, 3-4 vegades a l'any fem workshops amb alumnes d'universitats del nostre taller, amb alumnes que són d'arreu del món. Vull dir que si veieu passant pel carrer gent jove de països llunyans, doncs moltes vegades perquè estan al nostre taller del carrer Girona. Finalment, vull dedicar aquesta medalla de la ciutat, especialment als que no hi són, el pare, l'Antoni Comella, l'avi, Josep Maria Regàs, Josep Regàs, perdó, i el meu oncle, Joaquim Regàs, que, com bé deia Miquel Llor, des de l'ombra ha sigut una persona clau en la trajectòria del nostre taller. I el taller nostre ha sigut tan familiar que tots hi hem treballat. Hi ha treballat la meva mare, hi ha treballat la meva tia Montserrat, hi han treballat el Narcís Urbem, pare de la Teresa. Vull dir que ha sigut una empresa familiar de debò. Finalment, doncs, Guillem és la 4a generació d'aquesta empresa i vull agrair també que hagi solidificat aquesta 4a generació a l'Arnau, que amb les seves col·laboracions puntuals també ens ajuda, i a la Concepció com a suport indispensable en moltíssims aspectes. Rebem aquesta medalla amb molt de gust, amb agraïment i amb felicitat, que ben segur ens ajudarà a continuar treballant i per seguir intentant que la ceràmica estigui en el lloc que li correspon. Gràcies per acompanyar-nos. Vostès també han vingut acompanyats, oi? Família i treballadors? Els treballadors estan per aquí? Per on paren? Col·laboradors. Doncs els col·laboradors... Els Comella que se situïn més cap aquí a la part central. Haurem d'apretar-ho, això, A veure, passin cap aquí. Una mica més endavant, una mica més endavant. Toni, Guillem, poseu-vos aquí al mig. La resta al voltant, com un equip de futbol. Uns al costat, els altres a darrere, els més alts a darrere. Aquí. I ara, jo m'aparto. Un fort aplaudiment, va!
Ara manen els fotògrafs.